De tant explicar les estrenes i xerrar ens han tret set. Per això farem una petita pausa per anar a veure alguna cosa. Ens hi acompanyeu? Todo está predestinado. El destino manifiesto. Si l'últim dia vam veure la relació entre el tabac i el cinema, avui toca parlar d'un altre producte que també està lligat a polèmiques pel que fa a la seva difusió publicitària. Les begudes alcohòliques. Les companyies de begudes alcohòliques, al igual que la resta de productes de consum, també intenten aconseguir un espai dins de les produccions cinematogràfiques per tal que l'espectador reconegui els seus productes. Això fa que podem trobar alguna cosa per veure en moltes de les pel·lícules actuals. Però les lleis sobre publicitat de begudes alcohòliques no són tan estrictes com les del tabac, i això permet que encara puguem veure actors de la talla de George Clooney o Pierce Brosnan promocionant begudes o que Heineken prengui l'estètica i també l'actriu de Casino Royale pels seus anuncis. Señor, ¿qué desea esta noche? Ponme un whisky. Solo, por favor. Sí, señor. De fet, la companyia Dewar's centra tota la seva estratègia comercial en la vinculació de la seva marca i un bon grapat d'estrelles de Hollywood. Però una de les relacions més estranyes entre cinema i alcohol és la de la revista Fotogrames i el rom. Més rere més, veiem a les seves pàgines anuncis de totes les marques i varietats possibles d'aquesta beguda per tal que tothom trobi la que més li agradi. Potser és que el rom és la beguda escollida pels cinèfils. Brindo por el momento en que tú y yo nos conocimos y por los corazones que se han roto en el camino. Brindo por el recuerdo y también por el olvido. Brindo porque esta noche